La primera parada de la ruta del Mirador ofereix la visió de la plana conreada amb la vinya, amb les variants en cordó i en bas, limitada per la topografia quan aquesta no és l'adequada pel seu conreu. El paisatge de la vinya té una composició de tipus mosaic compost per un conjunt de parcel·les definides per la direcció de les filades dels ceps. Entre els horitzons mitjans febles destaca la masia de Can Maristany, en un pla proper, mig que lliga amb la imatge de Sant Sadurní fins a Montserrat, que tanca una composició extensa i profunda. La masia de Can Maristany, masia del segle XIX, fou reconstruïda entre el 1910 i el 1912, quan va ser adquirida per Pere Guerau, Maristany i Oliver, 1863-1927, industrial, mecenes i polític monàrquic, creant Comte de Lavern l'any 1912. El seu estil està inspirat a l'arquitectura rural catalana. Durant la Guerra Civil va ser transformada en escola militar de pilotatge d'avions. Actualment és la seu de les caves Carles de Lavern.